Aquesta és la desena edició, és important que es donin 112 bicicletes per 74 municipis de la demarcació de Barcelona, però sobretot el que valorem és que els ajuntaments són el primer agent per donar aquest exemple de com es pot millorar la mobilitat a les nostres poblacions i a les nostres ciutats, amb l'estalvi energètic que això suposa, la disminució de la contaminació i també la millora de la qualitat de vida i el benestar dels nostres ciutadans. Per tant, el programa, quan es va crear fa 10 anys, té plena vigència i ja portem més de 500 bicicletes des de la Diputació entregades en aquests 10 anys. Per sortir que surti.